aquests animals. Bedama anima a tota aquella persona que li agraden els animals a acudir al recinte i conèixer tota la feina que es fa allí, així com estar una estona amb els gossos, perquè jugant amb ells, passejant-los o simplement donant-los un poc de carinyo, es pot fer que la seva vida siga més agradable i així s'obliden que han estat abandonats. Bedama encara té molt de camí per recórrer i, com no, voldrien poder ajudar els gats, cosa que per ara els és impossible perquè el recinte no està preparat ni té suficient espai. També els agradaria poder realitzar campanyes de conscienciació ciutadana, així com xerrades a escoles, instituts, associacions i altres formacions. Tenen l'esperança que a poc puguin posar en marxa molts projectes i poder-los tirar endavant. I com no, Bedama es dona les gràcies per la seva assistència i col·laboració i agrair també a totes les bandes que han volgut col·laborar desinteressadament en aquest certamen. Esperem que passen una vesprada agradable escoltant les marxes que els han preparat les bandes de l'Ex-Homo, Nostra Senyora dels Dolors, Associació de Cornetes i Tambors d'Oliva, Nostra Senyora de la Pietat, Sant Sepulcre. I sense més preàmbuls, comencem a escoltar les bandes que d'ací una setmana ja estaran al carrer i que durant molt de temps han estat preparant-se per a participar en allò que els agrada, la Setmana Santa. La primera en actuar serà la banda de cornetes i tambors de l'Ex-Homo d'Oliva.